per commemorar el Dia Internacional dels Arxius, avui presentar un document d'una epidèmia de l'Arxiu Municipal de l'Ajuntament d'Ullastrell. Es tracta d'un ofici del mes de setembre de 1870 que l'Ajuntament d'Ullastrell envia a la Secció de Sanitat de Barcelona per demanar 600 escuts i pal·liar així les conseqüències de la febre tifoide que patia el poble. A l'ofici també podem veure un informe del metge Joaquim Morera explicant les causes i els efectes de l'epidèmia. L'any 1870 el municipi d'Ullastrell tenia 600 habitants i segons l'informe es van infectar unes 150 persones, d'aquestes van morir 31. Les causes de l'epidèmia, segons el doctor Morera, eren la manca de condicions higièniques. Com a solució a l'epidèmia, el metge proposa la creació d'un cos d'infermers i un metge que pugui assistir als malalts cada dia. Creia que s'havien de millorar les condicions higièniques de les cases, aïllar els malalts, desinfectar i fumigar tots els habitatges i volia acabar amb el costum d'anar al cementiri. Tot i que han passat, com es veu, 149 anys d'aquesta epidèmia, les mesures sanitàries que el metge Joaquim Morera aconsella efectuar al municipi d'Ullastrell són molt semblants a les que s'estan aplicant actualment en la pandèmia de la Covid-19.